perquè si no no tens sorpresa, eh? Va. No els obris! No. Sento soroll, vaig obrir els ulls. Si els obres m'enfadaré, eh? Ai, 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 ja tinc! Ja tinc! Isidre, no siguis criatura, deixa'm anar. Deu estar per aquí m'agrada la sorpresa, eh? No, no m'has donat temps de guardar-la. És que m'agrada molt la sorpresa i també les teves mans. Vols deixar-me estar? Ai, que... M'estàs fent pessigolles. Pessigolles? Mira, si no em deixes anar, foto una hòstia! Està bé, era una broma! Va! Sorpresa! Tu ets la... És la Iolanda, que no te'n recordes? Sí. Digueu-me Ioli. Sí. Hi ha confiança. Ja. I què? Ella és la sorpresa. Sí? I com ha vingut? Ha vingut per sorpresa. Ah. No, no entenc res. No, és que és una mica embolicat. Molt embolicat. Sí, no, no volem avorrir-te. Però d'on ha sortit? Ho he d'explicar. Ah, sisplau. Bé, tot va començar fa unes setmanes quan la Vicenta es va presentar a casa teva per vendre't allò dels protectors pels fogons. En aquell moment resulta que ella no sabia que tu havies tocat una puta. Sí, sí, aquest troll ja me'l sé, sí. Sí. El que la Iolanda vol dir és que tot ha anat de la manera que ha anat, en part gràcies a ella, doncs hem pensat que seria una bona idea doncs convidar-la, bueno, que vingués... A sopar. A sopar. A sopar. A sopar. La Vicenta em va insistir tant. Però com l'has trobada? Bé, trobar amb el sentit que té la paraula trobar no ha anat ben bé així. Ai, no, ni molt menys. Perquè quan trobes una cosa és perquè la busques. I en aquest cas s'ha produït una estranya paradoxa. Tot plegat ha sigut una sèrie de fets casuals que l'un darrere l'altre m'han situat en una posició capaç per resoldre el problema. Jo vaig tocar la casa seva fa unes setmanes per veure com li anaven les coses. Sí. I des de llavors ens hem fet amics. No m'ho havies dit. Perquè era una sorpresa. Ah. Iolanda ha estat molt canviada. Ah, no, és la roba. És que avui és el meu dia lliure. Però aviam, no entenc. Si havíem d'anar a l'exposició perquè havies de sopar. Oi, Isidre, que et costa entendre les coses, eh? Perquè era una sorpresa. Ah. Ja li pots dir. El què? Havíem pensat fer-te venir abans per fer un pressupost quatre junts, però he arribat d'hora i pensa que jo no era així, no? Sempre arribava tard, però ara he canviat per la feina, no? Perquè un parell de cops que vaig fer tard un quart d'hora el client ja havia enllestit tot sol i des de les hores... No cal que donis tants detalls, que l'Isidre no és tonto, eh? No et volia ofendre. No, si no... Ara em sap greu. No, dona, oi, ara em sentiré incòmode tota la nit. Sí, noia, home, és que marxis. Ai, potser sí que és millor. No, però si no és res. Home, no, si ens hem de sentir incòmodes, oi? Sempre l'acabo. Deu formar part de la meva idiosincràsia. Cadascú té la seva manera de ser. I jo, des de petita, tinc aquest problema. Obro la boca i l'acabo. Doncs calla. Bé, no, no, he de t'ocupar, sisplau. Ara si te'n vas i que quedaríeu fent. Bé. Tom, queda't de sopar. Què? Gira, anem a fer sopar? Us ajudo. No, tu ja m'has ajudat prou, reina. Tu et quedes aquí amb el papa. Ah, si feia un moment estàvem parlant dels teus pares. Ai, vull dir, parlàvem de tu. Bé, ara fa una mica de vergonya el que va passar. No, dona, no et faci vergonya, si el papa t'aprecia molt. Oi que sí, papa? Bé. Au, va, Isidre, anem a la cuina. No. Per què no? Llavors m'han dit que em quedés aquí. Perquè hi havia la Iolanda, i com que era una sorpresa no hi podies entrar a la cuina, però ara ja està aquí. Ah, tramposes. La Vicenta és tan... Juganera! Sí, és l'hòstia de juganera. Bé, ai, quin parell. Us farem un sopar, que us ho llapareu, has dit. La Vicenta és molt bona cuinera, eh? Des que em fa el menjar, que no m'he sentit més de la úlcera. Ai, és que l'estimo tant. Vicenta! Quan una pobra prostituta com jo veu dues persones que s'estimen com jo, no em posaria a plorar. Iolanda, tampoc cal que ho apretis tant, eh? Sí, té raó.
Sóc l'home més feliç del món. Irradio aquesta felicitat i els altres la detecten. Brillo en llum pròpia. Cada un dels pors de la meva pell irradia aquesta felicitat i... Ai, tot gràcies a tu, Vicenta. Gràcies. I ara, fixeu-vos. Vaig a fer el sopar amb la Vicenta. Us n'adoneu? Som cada una família. Anem, Vicenta. Si aquest ha arribat a conseller, jo reina d'Anglaterra, eh? Mariano! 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 Gràcies per aquesta filla! Mariano, ja una filla! Vicenta, ja vinc! Ja vinc! Familiars, no hi ha res més entranyable? Assassí!
putero, viciós! Instueixo un cert ambient de rebuig. Tant de bo t'estimis, així t'atropello un camió. Ei, no, no, millor que no. Què? Els teus col·legues amb unes coses industrials que te fan una cosa. Tu manes, conseller, jo no tinc pressa. Aquí hi ha els documents, aquí hi ha els diners, signa i te'ls podràs endur. Us deixes veure? I no m'oferiu res de veure? Signa. Doncs no s'hi està tan malament vivint sol. He tingut d'agafar una dona de fer feines, amb el bon sentit de la paraula, eh? I fins i tot cuina. I per cert, més bé que tu, Vicenta. Qui ha sortit perdent ha estat el Mariano. Quins espectacles que li muntava, eh? No tenim gaire ganes de conversa. Al fons, em fa una mica de pena. Són tants anys de convivència. Qui? 150.000 euros són molts quartos, ho has d'entendre, Vicenta. Ja està. Es puc veure? Sí, ja. Què és això? Isidre! Els vindria a demanar més calés. L'única manera que em deixi tranquil és treure-se'l de sobre, per sempre. No facis bestieses, conseller, que les carrega el diable, eh? Isidre, no siguis boig, et ficaran a la presó. No, ens desfarem del cadàver. I vol que es preocupi d'un delinqüent com aquest. No sortirà bé. Per fer aquestes coses se n'ha de saber. No, les hem tirat al carrer. T'ho faran de vino, desconsolada, i ningú no sospitarà. I vol que es preocupi del delinqüent com aquest. Almenys hi ha una dotzena de persones que farien el mateix que vaig a fer jo ara. Isidre, parlem. Sí, sí, parlo amb ella. No hi ha res a parlar, està decidit. Saps què et dic? No tens collons, ets un mitja merda. Para-t'ho, no et provoquis! Ara sí que t'has girat a la pizzeria fent un fàstic! Isabel, no siguis criatura! Però dic que estàs present, que sempre em vindria... Sisplau! Mort! Ui, merda! El meu burro estaria de fer valent! Valent! Valent idiota! Hem de fotre el camp ara mateix. Hem d'anar a desaparèixer. Merda, merda, merda! El pitjor d'aquesta feina és que sempre et tractes amb idiotes. Cretí, que ets un cretí! No podies preveure tu tot això? Com vas preveure una cosa així? Tu per què el provocaves? Ocupes teva per fotre't al mig! Mai més no em tornareu a embolicar. Embolicar? Ara hem de desembolicar. No hem de deixar cap rastre de la nostra relació amb aquest poca pena. Mira aquella pots absurda, eh? S'acaba teva des de primer premi, idiota! Potser seria millor que marxéssim a França, no? És el més segur. Toqueu-me a l'aula. És allà fora, eh? A fora, vinga. Però abans hem de netejar tot això. Deu estar... per a d'empremtes. No, no, ja ho faré jo. Vosaltres marxeu. Jo ho recolliré i ho netejaré tot, no patir. Com vols que et deixem sola? Jo me les arreglo millor. A més és més segur. Vosaltres marxeu amb el tren d'aquesta tarda. A Tolosa ens trobem i fem números. Jo vindré aquest vespre, o demà. Si hi hagués algun problema, jo us trucaria, d'acord? Nois, això s'ha acabat. S'ha acabat, marxem. S'ha acabat. Havíem tingut massa sort de poc felicit. Va, marxeu. Agafa la cadira. La cadira. Més amb aquesta merda de cadira? Perquè després vingui aquest cretí? Vinga, fora, marxem. T'esperarem, no deixis res. Sí, home, sí. Ja he desaparegut altres vegades, sé com fer. Quina mala llet, s'ha anat tota la merda en l'últim moment! Un moment! Toti! Tatxo! Dades! Has tingut una mort heroica. Et felicito, imbècil. Marxeu! Adéu, Cinta. Agafa la merda que diré.
fixa, es va acostar. Li va fer un petó als llavis i el tros de poma que duia a la boca va caure. Llavors, la princesa es va despertar! Ah! Ah! Ai, ja tremolava com un plat. Ai. Ai, has estat genial. S'ho han passat de dalt a baix. Sí. I es creuen que són uns genis. Ai. Ai. Quan et vaig veure el primer dia fent de venedor, sabia que en tu hi havia fusta, eh? Ai. Com t'ha sortit? Sí. Ai, quin dia de dir que m'enamoraria d'una estafadora professional. Ai, el menys professional d'una estafadora és enamorar-se de la seva víctima. Mm. Com ho vas explicar tot, pera matança. Jo ho he enredat com un xina. Ai, però ara, la venjança és un dels plaers més grans de l'ésser humà. Ai, un mes fora de la política hi havia... No havia sentit aquesta sensació? La política. Que no perguin pel sac a la política. Ai, com has posat la pistola aquí, oh? Era com una tremolor, com una... com una cosa profunda, interior, una cosa... Com una prova. Sí, una cosa intensa i sexual. Ara, però com m'has fet agafar la mà del teu pare per pregar, una mica més i se m'escapa. Home, les coses s'han d'omplir amb detallets, per donar una semblança. Ai. Me n'he quedat ganes de fer-ne una de porta al Manel Somora, el fill de mala mare. Es quedarà un pam de nas quan no vegi ni un duro. Millor que es foti. I saps què és el que em fa més il·lusió? Què? Fotre el camp d'aquest xalet. Ah, ja estic fins als collons de veure aquesta merda de finestres. Un conseller d'Indústria i Energia no pot tenir unes finestres com aquestes! I sempre, hauríem de marxar perquè aquests començaran a malpensar. Sí, esclar. Per què no vas agafant les bosses? Sí, esclar, l'avió surt d'aquí dues hores. Tens els bitllets? Sí, a la butxaca. Un conte secret de les illes Caimà. Mira, saps que es podrem gastar uns 6.000 euros cada setmana? Durant 25 o 30 anys. Però el que més m'importa és estar junts. No ens separarem mai. Mai. Tinc tantes ganes de ser una persona normal, tenir fills amb tu i veure'ls créixer, jugar allà, sota les palmeres del Cadí. Esclar que gastar 6.000 euros a la setmana, eh? També em sedueix, eh? Ves, Vicent. Ai, perdó, Cinta, és que em costa de... Em fa il·lusió demanar-t'ho aquí i ara. El què? Tu què creus? Vull que et contestis seriosament. Et vols casar amb mi? Ai, va, Isina, que tenim pressa. Va, dona. Mira, de genolls m'agradava més. De genolls i amb anell. Oh! Isidre! És preciós! Aquesta reala? Encara no m'has controlat. Sí, casar-me amb tu és la cosa que més desitjo d'aquest món. Gràcies. De res, carinyo. He fet una poesia. Un altre? És que no tenim temps... No, només al començament. Ja ho senti prou, eh? Sí, sí, sí. L'amor va trucar-me a la porta i jo vaig obrir... No, aquesta de l'altra. Aquesta de l'altra. Escolta, Gita, per què no me la dius? No, si me la sé de memòria. Però és que a mi faria il·lusió que me la diguessis a l'avió. No, mira, sí, és un moment, mira. L'amor va parar-me una trampa, però la trampa hi va caure ell mateix. Ara anem a creuar la Mar Blava. Ara anem a creuar la Mar Blava. Ara m'he quedat en blanc. Sí, no, sí, me la sé.
sé, ja, ja està, mira. Ara anem a creuar la... Ja me la digues a l'avió! Sí, bé, pas clar, sí, jo he tanta il·lusió. Tinc unes ganes d'arribar allà, posar-me sota les palmeres i atifar-me de marisc. Isidre, el marisc no va bé per la teva úlcera. Ai, la pastilla, no m'hi pensava. Pastilla. Hem d'aprofitar el temps perquè quan em vaig llegir la mà vas dir que jo moriria jove i tu gran. Bueno, sempre et quedarà la teva herència, poeta. Ui! Saps què et va fer més il·lusió? Què? Fer-te l'últim petó al xalet. No! Ai! Escolta, això ja t'ho guardaré jo, que encara ho perdaràs. Santa Innocència! Fumando marihuana.
deixa l'àudio aturat o no? Què dius aquest poble? Quan no marihuana?